atenció especial amb el recorregut hem fet als temes de la sostenibilitat, a la lluita contra el canvi climàtic i els capitans potaverdes que ens han acompanyat i ens han explicat el que fan. Jo crec que és una de les coses que a la Fundació més hem de treballar i pensar, perquè tenim reptes importants a fer amb aquesta societat. M'agradaria, com a alcalde del Prat, que la meva ciutat i el meu país fos una ciutat i un país radicalment compromès amb una educació inclusiva, innovadora pedagògicament, de qualitat i compromès amb valors. Els valors que defensa la Fundació Catalana de l'Esplai, que jo sempre he sentit. Aquest ha de ser un país d'oportunitats, però ha de començar des de baix, des de vosaltres amb els vostres valors. De debò, moltíssimes gràcies a tots, molt bona festa, gràcies alcalde per tots aquests anys, de debò us ho vull agrair, i a la Fundesplai, endavant, sabeu que teniu el govern de Catalunya al vostre costat per tot el que calgui.